Benvinguts a Des de Descompte, el programa d'esports de Bercat Televisió. Al programa d'avui anem a conèixer la nova junta directiva del Club Tortuga d'Algemesí, una de les agrupacions més veteranes de la ciutat i molt vinculada a les activitats de la ciutat. Per això tenim amb nosaltres a Eva Colomer, la nova presidenta del Club Tortuga, i també tenim a Vicent Climent, un membre de junta també del Club Tortuga. Benvinguts i moltes gràcies per estar així amb nosaltres. Hola, gràcies, moltes gràcies. Un plaer. En primer lloc, Eva, m'agradaria que es parlares de què te va motivar a presentar-te a presidir el Club Tortuga. Bueno, pues el grup que n'hi havia abans estaven cansats, n'hi havia gent que portava 14 anys en eixa junta. És molta faena, entonces jo ho entenc, que estaven cansats. I ho havien dit diverses vegades ja en els sopars del club que volien deixar-se-ho, però ningú se feia abans. I jo ja feia temps que volia que en la junta n'hi haguera alguna dona. O no, n'hi havia dos, però volien més dones. I al final vaig parlar en un grup en el que més me relacione del club i me vaig decidir. I la veritat és que estic contenta. Per ara estic molt contenta, la veritat. Vicent, tu formes part d'esta nova junta. M'agradaria que es parlaves un poc de la gent que esteu i que acompanyeu a Eva en este nou projecte. A veure, el primer que podria dir és gent pràcticament tota que porta una llarga trajectòria en el club i que d'alguna manera ha estat implicada també, sobretot, i que la qualitat que més destacaria és que, així com el club d'Algemesí, el club Tortuga, és un club molt heterodox, la junta d'alguna manera també representa, jo crec que a nivell d'edat, el fet que siguin homes, dones i tot, la varietat dels integrants, no? És a dir, no podríem dir no és un grup d'amics, sinó que d'alguna manera representa gent molt diversa, en ocupacions molt diverses, sis homes, sis dones, que d'alguna manera és un espill de la diversitat i l'heterogeneïtat, com deia abans, del club, que d'alguna manera per a nosaltres és també una riquesa, no? En aquest sentit, Eva, la part central d'esta junta, m'agradaria que es parés un poc perquè heu decidit tenir paritat, sis homes i sis dones. Sí. Vaig començar a preguntar a les xiques en les que jo correc, en les que tinc més relació, i la veritat, quasi totes me diuen que sí. I al mateix temps preguntava als xics, s'han quedat dos components de la junta d'abans. El secretari, Ximo Pous, continua, i com a tresorera, Emisa, que ja porta molts anys també, ha volgut continuar ajudant-nos. La veritat és que ha vingut molt bé perquè ells ja saben molts passos a seguir, entonces ens ha vingut molt bé. I després, com diu ell, vaig buscar un poquet entre la gent que jo me relacione i pensant en gent que sabia que anava a donar-ho tot, i m'estan demostrant que sí, que estan implicant-se molt en totes les tasques, i molt bé. Cada junta que ha entrat ha portat noves coses. Quan va començar el Club Tortuga, en Vicent Part, es va crear el trofeu Sant Onofre de la cursa. En Juan Codina se va incorporar la mitja marató, i en Juan Enrique Ribes es va consolidar la mitja marató i inclús es va adaptar el recorregut a semiurbà. Vicent, vosaltres en la nova directiva teniu alguna proposta per a ser innovant en el GMSI, encara que no sigui per aquest any, sinó per als pròxims anys? A veure, sí, a veure, en primer lloc, l'estructura de proves és molt difícil variar-la perquè està molt consolidada, no? Enguany, de fet, se celebra la 40a edició de la Sant Onofre, que és una fita importantíssima, i ara estem a les portes de la 22a edició de la Mitja Marató. A més, col·laborem de manera molt unida, molt estreta amb l'Ajuntament i amb la Sant Silvestre, que ja té d'alguna manera algun bagatge. És a dir, aquestes tres proves són, i a banda també prestem col·laboració en curses com la de la lluita contra el càncer. És a dir, que a nivell de proves és molt complicat afegir-ne, i fins i tot no crec que sigui oportú, o fins i tot la d'Empal i la col·laboració. Però, per exemple, com a novetat, des de la setmana passada, crec que és la setmana passada o fa dues setmanes, se va iniciar una experiència en la qual s'ofereix la possibilitat des de dissabtes de matí de fer una ruta senderista.
¿vale? Això seria, per exemple, una novetat ja aplicada. Però, de totes maneres, nosaltres ens hem plantejat, com t'he dit abans, reprenent el que t'he dit abans, no augmentar el nombre de carreres, sinó millorar la seva qualitat en allò que sigui possible. Per exemple, ara estem a les portes de la mitja marató, una mitja marató que sempre és una prova consolidada i amb prou participació, i anem a intentar obrir-la més, donar-li més difusió i sobretot anem a intentar millorar-ho, anem a invertir en que n'hi hagi més animació, sobretot en el seu pas per el poble, no? Per altra banda, una cosa que del club és impossible canviar perquè és que forma part del vostre ADN és el que és el sentiment de germanor i familiaritat que teniu tots els associats. Imagina que això és un dels sentiments més importants de pertenèixer en aquest club. No sé si tu, Eva, m'ho pots contar un poc. Sí. Sí, jo vaig entrar al club en el 2015 i des d'entonces ha participat corregent i ajudant sempre. Si jo no puc fer una prova, he anat a ajudar com a col·laboradora, han col·laborat en la carrera del càncer, en la Sant Silvestre, o sigui, però perquè som un grup que som amics, vull dir, correguem, però a més hi ha molt bon rotllo en el club, la veritat. I jo crec que quasi tot el món que comença, o xiques que jo adult i amigues i tal, veuen que hi ha molt bon rotllo i això fa que creixi més el club. I Vicent, ens estaves contant tot el que feu ja no sols dins de les carreres que organitzeu del club, sinó les que damunt col·laboreu. Això és important, tot el sentiment de participació que té els membres del club que col·laboren, perquè no és simplement organitzar una cursa, és estar en tots els punts, en tot el que implica l'organització. No sé si em pots parlar. Sí, a veure, la riquesa a l'hora de tindre tants anys alguna prova, allò que manifesta no és l'èxit de la prova, sinó la gent, sobretot, que la possibilitat per muntar una prova com, per exemple, la mitja marató, que estem a les portes, que queda poc més d'un mes, segurament van a prendre part molt més d'un centenar de voluntaris, a banda de policia local i protecció civil. És a dir, i si fins ara s'ha pogut desenvolupar sense cap problema, és perquè la gent ha respost, i la gent del club, que quan se'ls ha fet una crida a formar part com a voluntaris, han estat presents, però el mateix passa en la Salona Ofre i el mateix passa, per exemple, en aquelles curses que col·laborem, com la Sal Silvestre, la Volta a Peu o la que siga. I això és una... És a dir, sense... Encara que tinguem els recursos econòmics, sense el suport del recurs humà de la gent, això no seria viable. I d'alguna manera també te fas partícip, perquè veus que la gent va amb ganes, que fins i tot pregunta i que col·labora de molt bon grat. Vull dir, hi ha gent que fins i tot d'any a any com a tradició, en grups, i això també és importantíssim, sobretot perquè vas per ahir en pobles o altres curses i es costa, no? Es sorprèn que tu vingues així i n'hi hagi tanta gent formant part d'esta vessant més logística de la prova. Ha sigut sempre i continua sent i esperem que continua un valor molt fort del club. En aquest sentit, s'ha permès que el Gemesí tinga moltes curses populars, com ha sigut la del càncer, la Sant Silvestre també que col·laboreu, inclús ha hagut anys que han hagut moltes curses d'enfermetats rares, la del Crohn, un poc gràcies també a vosaltres. Un poc, Eva, contamos un poc perquè imagina que també dins del club, al ser tanta gent, també hi haurà molta gent que s'identifica en les causes per col·laborar en aquest tipus de curses. Sí, sí, és el cas de la del càncer, vull dir que ens demanaren ajuda el primer any que ells feren que prepararen la cursa i des d'entonces estem ahí col·laborant tots els anys. La d'en Pal s'ha fet 2 anys, també no podem dir que no, vull dir, i la Sant Silvestre, doncs, el mateix, és una cursa que participa tot el poble i és molt bonic i s'ha vesprat a veure aquesta carrera. Entonces, nosaltres anem a continuar així, sempre que puguem participarem, col·laborarem en totes aquestes organitzacions. No sé si es podeu contar, vosaltres que ho heu des de dins, què tenen les curses populars per a ser un reclam tan important per a causes benèfiques com el càncer, com el que estàvem comentant? A veure, la primera, que normalment totes les curses o causes benèfiques sempre se fa un enfocament en positiu. I, evidentment, el fet de córrer primer és una activitat física, normalment en un ambient festiu i, sobretot, de manera grupal o col·lectiva. Si a més li dones l'al·licient
que molta gent pot col·laborar fent allò que li agrada, que és córrer, que fins i tot normalment aquestes curses són més curtes i per a molta gent fins i tot és un repte atlètic la primera vegada que córrer o un comboi. Aleshores, d'alguna manera, estàs col·laborant fent allò que t'agrada. D'alguna manera, mates dos pardals d'un tir, no? Vull dir, no? Però jo crec que l'èxit està ahí. També és de veure que en aquestes curses, tinguent en compte l'objectiu que té, se vol que no només els organitzadors, sinó entitats, institucions, empreses, i això fa que, sobretot, jo crec que l'ambient de participació que es crea. Canviant ara un poc de temps, anem a parlar de la mitja marató Samaru de Gemessi, que se celebrarà el pròxim de novembre. M'agradaria primer un poc, Eva, quines perspectives teniu de cara a aquesta prova, que és la primera que organitza aquesta nova junta? A veure, encara queda temps per l'inscripció. Imaginem que les últimes setmanes són les que més gent s'inscriu, evidentment. Primera, que som en un factor positiu gràcies a la seva trajectòria. Diguem, hem comentat abans que era la 22a edició. És a dir, que és una, estàvem comentant l'altre dia que en el món de les mitges maratons és una de les proves en major trajectòria en tota la Comunitat Valenciana. Això ja t'avala. T'avala també el circuit, com tu comentaves abans, des de fa uns anys se canvia i ara és mixt, no? Primer urbà, terme i torna urbà. D'alguna manera això també dona un al·licient, perquè n'hi ha gent que li agrada més córrer per ciutat, altres molta gent que ve de fora i que li atrau molt. Encara que nosaltres ho tinguem molt vist, n'hi ha gent que ve de fora i li agrada molt el fet de poder córrer per un paisatge de tarongers, de camp, això també és un al·licient. Per tant, venia a dir-te que el recorregut creguem que és bo, el nombre de participants també, i també la data. Perquè la data, d'alguna manera, està a dues setmanes de la marató i pot servir d'últim test seriós abans de la marató. Aleshores, molts corredors que venen, alguns venen per a fer aquest últim test i altres simplement com a repte personal. Molta gent del poble, perquè sempre veiem en les inscripcions que el nombre de corredors locals, evidentment, és molt nombrós o el més nombrós. I és molta gent que potser ara feia la Sant Onofre i se planteja aquest objectiu. Inclús n'hi ha molta gent que només corre una mitja en tot l'any i és la del poble. És a dir, que les expectatives són molt bones. Vull dir, estan pràcticament moltes coses ja preparades, molt tancades, n'hi haurà algunes sorpreses, com comentàvem abans, pel que fa a l'animació, i sobretot enguany també com a cosa positiva és que hem obert un poquet la porta perquè empreses del poble i negocis s'implicaren d'alguna manera col·laborant i la resposta ha sigut molt positiva. Crec que ja tenim més d'una dotzena d'entitats i d'empreses que han decidit col·laborar econòmicament o aportar productes o de la manera que siga. O sigui que si tot va bé, doncs esperem que com en els últims anys, i com t'he dit abans, tenim ja una llarga llista de gent del club que ha vingut de col·laboradors i per tant esperem que siga un èxit com en els últims anys. M'agradaria si ens podíeu profunditzar un poc més en el tema de l'animació per a estar mitja Sant Onofre, mitja Marató Samaru. Un poc en què va consistir? A veure, de moment, la primera cosa, encara que és una sorpresa, però ho tenim prou avançat, és que nosaltres ens donàvem compte que la gent quan ve des del poliesportiu està bé i tot, però que necessitàvem, i segurament comptarem amb l'animació d'una xaranga, que estarà ubicada en línia d'eixida, després la traslladarem a la piscina per al pas tant a la ciutat com cara al terme i després tornarà a la línia de meta. Vale? I també tenim alguna sorpresa encara que no podem acabar, perquè falta acabar de tancar, però vinculada a música tradicional i amb balls tradicionals del poble, no? Per dir-ho d'alguna manera, i sobretot anem a incidir en això, pel que fa amb l'animació. De cara a altres anys, la idea també és comentar, a sumar, potser a les comissions falleres o a aquest tipus d'agrupacions que sobretot en el transcurs o en el trajecte de la cursa per dins del poble també puguen. Vale? També és de veure que en el Gemessí no n'hi ha massa tradició, a diferència de València, Almansa o altres curses, Xàtiva, d'eixir al carrer, però nosaltres animem perquè val la pena a tots els veïns que el diumenge de 9 de matí, sobretot, és un recorregut
molt per el centre del poble i que d'alguna manera fàcil per a que tots els veïns, perquè entra per l'Avinguda de la Generalitat, puja pel carrer València de manera transversal al poble, plaça Major, carrer Berca, Parc, Sant Benet, vull dir, Guinovart, d'alguna manera segur que tens un punt de la Cusa a prop de casa al qual te pots assomar a abocar a animar i d'alguna manera te puc assegurar que els corredors ho agraeixen molt. Per una altra banda, m'agradaria que es contaré un poc quan es comença a organitzar-se una mitja marató, perquè la gent molta gent pot pensar que simplement fica una data i a correr, però no, imagina que portareu setmanes, per no dir millor mesos, ja treballant, bueno, si pots contar quan sí, es porteu ja endavant. Nosaltres començarem a reunir-nos en agost i des d'entonces estem ja, pues, com tu dius, hi ha moltes coses que veure. La samarreta, el disseny de la samarreta, hem estat buscant col·laboradors, pues, anem a fer un fotocall, aquest dia i en la cursa n'hi haurà un fotocall. Tens que buscar un speaker, vull dir, buscar l'empresa que té que fer el control de la carrera. Són moltes coses que no se veuen, és una feina que no se veu, però està ahí el detall per a la bolsa del corredor. Tenim que concretar quanta gent i a veure que decidim un regal en concret. Entonces, són moltes coses. I mantindré un contacte molt estret amb en aquest cas, el tècnic d'esports municipal, perquè al final l'Ajuntament, evidentment, a través de la regidoria d'esports, col·labora i a nivell de permisos, a nivell de la part legal, el circuit, vull dir, són coses que hem de estar en contacte amb ells, que ens demanen, i amb la policia local, vull dir que no simplement... Al final tenen en compte que el circuit pues, tindrà més de, entre pitos i flautes, tindrà igual 12 quilòmetres en general, perquè bueno, va i torna, per tant, n'hi ha que delimitar-lo, n'hi ha que estar controlat, tema seguretat, i per tant, sí, sí, vull dir, és una cosa prou complexa. Clar, Vicent, en aquest sentit és que, clar, no sols sou vosaltres i els voluntaris, sinó estem parlant de policia, policia local, protecció civil, Creu Roja, per tot el tema de seguretat, el que estàveu comentant, les borses del corredor, que sempre que arriben tinguin tot el que és la beguda per als punts d'habituatge i el punt de meta. Un poc, parles un poc de tot això, perquè imagina que la gestió no té que ser fàcil, sobretot de cara a coordinar aquest dia, el que és que cada un estigui en el seu lloc i que tots els punts i totes les taules estiguin preparades. A veure, si fas un repàs, començant pel el primer pas quan tu arribes, és saber, sobretot la gent de fora, on aparcar. Que pareix una cosa molt simple, però a tots els que hem anat a alguna cursa és una cosa molt complicada. Perquè quan arribes busques aparcament, sobretot si arribes hora a hora, que estigui ben senyalitzat i que tingues lloc. Això ja implica coordinació amb policia, protecció civil, etc. Quan entres al poliesportiu, i això ja és feina nostra, ha d'estar completament tot preparat, té més descripcions, té més de samarreta, guardarroba, val? Vull dir, i després ha d'estar tot l'espai acondicionat perquè la gent pugui calfar. Línia de meta, que estigui tot preparat, el control d'eixida, i després durant la carrera doncs, totes les coses relatives a seguretat, i quan acabes doncs el mateix, ha d'estar tot el club preparat per a rebre els corredors que arriben ja molt fatigats, que puguen descansar, indicar dutxes, donar els obsequis, etc. I després el lliurament de premis. És a dir, que no és simplement traure a 500, 600, 700 o 700 corredors a córrer, sinó que darrere d'això, perquè tot isga bé i no n'hi hagi ninguna errada, ha d'haver molta gent molt coordinada, tant això, policia, ambulàncies, gent del club, o fins i tot tindré condicionat els espais on pot estar el públic. Sobretot, tenint en compte el terme, d'acord, però sobretot el pas per el poble, perquè com t'acaba de contar, pràcticament això recorre gran part dels carrers o de les zones més poblades del Xemesí, no? Vull dir que no és una tasca fàcil. També una cosa molt curiosa que igual molta gent desconeix és que, clar, els voluntaris que estan participant són gent del club que no disfruta d'esta cursa correguent. Un poc m'agrada que es parli un poc d'aquestes pues, persones, la dedicació que tenen a aquesta cursa, de dir, pues, bueno, no la correguem, però participem. Sí, clar, i a més molta gent està preparant la Marató de València, que és el 3 de desembre, i se sacrifiquen i se dia, no corren la mitja per estar ajudant. Vull dir, sempre ha sigut aixina.
I ho agraïm molt, claro. Imagino que aquestes persones aprofitaran i faran també la mitja de València, que també pues, que no va ser no fa molt. No sé si imagina que també tindreu delegació del Club Tortuga en esta cursa. Sí, crec que vora entre 35 i 40 persones. I com sempre, a veure, al final, en quasi totes les carreres populars i mitges, i un dels clubs amb una participació més nombrosa, dic a nivell de la nostra categoria, que són clubs esportius populars de nivell local, sempre és el Tortuga, el Xemes, sí, la presència és nombrosa. Crec que en aquesta edició eren uns 35-40 membres, o sigui que la participació és molt, molt nombrosa, cosa que sempre és important i al final sempre te dona visibilitat i damunt te dones compte de que n'hi ha gent al final en totes les curses, no a nivell de la Comunitat Valenciana, sinó d'Espanya o de muntanya, i tot, sempre n'hi ha alguna, inclús en maratons de fora internacionals, sempre n'hi ha representants, i això també està bé. I això te demostra que n'hi ha gent en el club, des de gent que té uns objectius més de competició, més ambiciosos, fins a gent que l'únic que fa o el seu objectiu simplement és eixir a caminar els caps de setmana els amics. Això és la riquesa, d'alguna manera, del club, no? Que independentment dels teus objectius o de les teues, de la teva manera d'entendre l'esport, tots cabem dins del club. No? Vull dir, està molt xulo que gent que competeix i que fa grandíssimes marques continuï competint en la roba i en el nom del club. I això és, i això, vull dir, esta setmana, este cap de setmana passat, això també és xulo, però que també qualsevol altra persona també pugui participar. Vull dir, no som un club que jo crec que també és part del secret de l'èxit, que ho aglutina tot. Vull dir, en ningú moment, com en altres localitats que han tingut que ajuntar-se, fusionar-se, perquè tenen un interès més de competició, o més d'elit, o més de tecnificació. Així no, vull dir, això se respecta i s'aplaudix i se valora, però el club està obert a tots, a totes les persones que vulguin fer esport, independentment dels seus objectius. Sí, de moment el club ha evolucionat molt al llarg dels anys. Quan va començar també inclús hi havia escoleta de córrer per a xiquets, que aquesta part un poc s'ha quedat, però el club també disposa de gent a la que acudir per ajudar a preparar-se, que encara que no sigueu com un club d'entrenadors professionals, sí que teniu gent molt preparada que ajuda a la gent a que vulgui començar a córrer o que vulgui preparar-se a proves importants. No sé si pots parlar d'esta vessant que igual molta gent desconeix del club, que també entre vosaltres s'ajudeu. Sí, a veure, és que n'hi ha gent amb molta experiència i gent que ha fet maratons i que ha fet mitges i entonces mos aconsellen els que tenim menys experiència. A banda també sempre tenim un entrenador, un preparador físic i el dijous per la vespre sempre tenim una sessió d'entrenament en el poliesportiu municipal. N'hi ha gent que ha començat a vindre als seus entrenaments sense ser del club per provar i veure què tal, i després s'han apuntat al club, perquè veuen que, com deia, pot haver diferents nivells. O sigui, n'hi ha gent que va a aquest entrenament i que fan unes marques molt bones, i n'hi ha gent que corre pues, més espaiet, i la veritat és que s'adopta molt bé i a poc a poc va creixent el club, que és el que volem. Perquè al final una cosa que té el club, que al ser tanta gent podem trobar molts grups de molts nivells que sempre vas a tindre algú en qui poder córrer, ja sigui al millor entre setmana, cap de setmana, matins, vesprades, un poc, això que és un poc la gran avantatge que té este club. I ja no sé si tu m'ho pots contar. Sí, a veure, sí, és que però sóc històricament, jo recordo de molt jovenet anar al poliesportiu i en el grup que estava rodant de gent de lo millor més major està fet així a rodar si no hi havia ningú problema. Ara actualment la gent quan és dissabte o diumenge de bon matí al poliesportiu, la gent va i no n'hi ha número clausos, el que està, el que va, s'afitxi en tot el món i el grup va variant de número, inclús de persones, però que això també te facilita, inclús que se comenta, pues, hi ha un grup que va fer muntanya, l'altre no, si nosaltres simplement a fer-ne 10 per el terme, o inclús nosaltres, algo més, vull dir que les propostes són molt obertes i això facilita que, inclús el que comentàvem abans, la proposta simplement la setmana passada d'anar a caminar pel terme. Vull dir que n'hi ha una grandíssima diversitat d'opcions i que tot el món acaba trobant el seu punt, no? Acaba trobant la seva opció.
inclús pot anar evolucionant o al revés, n'hi ha gent que se fa major i que cada vegada pues, li costa més o redueix el número de i va canviant i sempre n'hi ha la possibilitat. Ja te dic jo, vull dir que jo crec que el valor final, l'èxit del club, de que porta tants anys en tanta gent, a diferència d'altres clubs semblants que estan veient-se, ha sigut això, mantindre aquesta transversalitat i cuidar-la. O sigui, no se dona major importància a la gent que té reptes més importants, sinó del primer a l'últim, dona igual. I tan important per al club és el que la mitja queda el primer del club com el que queda l'últim. Vull dir, així tots han participat i tots han representat el club. I això jo crec que també és la base. I totes les persones d'alguna manera tenen el seu lloc i la seva manera d'aportar i d'incorporar-se al club. Molt bé. Per anar un poc tancant l'entrevista, aprofitar i convidar als espectadors, tinc l'oportunitat de convidar-los a participar en el pròxim 9 de novembre en la mitja marató, que encara n'hi ha molt de temps per a inscriure's perquè crec que quasi fins a uns dies abans es pot la gent anotar per córrer-la. A veure, simplement dir que considero que tant que córrer és una experiència, perquè per a qualsevol persona que solen córrer, les curses que es fan en el teu poble és una experiència, és diferent a tot, siga la Sant Onofre, siga la mitja, perquè al final vas pel teu poble, vas pel teu terme per on sols córrer i fins i tot quan vas per dins del poble, doncs, tens a gent que coneixes animant i això sempre és un plus. Comença i acaba en el poliesportiu, que al final és el nostre lloc de referència. I a la gent que no puga córrer o que pues, simplement animar-la a eixir al carrer, és un diumenge a partir de les 10, que d'alguna manera jo t'assegure que se nota molt. Vull dir, que tu passes en un carrer buit que no n'hi hagi ningú, que n'hi hagi algú animant o que aplaudint o tot, pues, te dona sobretot molta força i t'anima molt tant a la gent del poble com a la gent de fora. Jo, quan nosaltres anem fora i passes per carrers a qualsevol poble i t'animen, la veritat és que t'ajuda. I a la gent que a més vulgui arrimar-se al poliesportiu, jo crec que estarà molt xulo veure l'eixida, veure l'arribada. Vos hem comentat abans que enguany estem intentant forçar molt, que n'hi hagi molt més animació i passaràs un matí molt entretingut. Vull dir, no cal... de València, no cal anar a València per a gaudir d'una prova atlètica i d'una bona estona d'atletisme. I va, si mos pots contar què té d'especial esta carrera per animar a la gent a que vinga? O el recorregut, l'ambient, la familiaritat del Club Tortuga? L'ambient en el poliesportiu, sempre a l'hora de l'eixida, sempre n'hi ha gent. I d'especial, pues, corres pel casc antic, corres per part d'on travessa la processó de la Mare de Déu, que són carrers molt bonics. Després vas per el terme. No sé, a mi és una carrera que sempre m'agrada molt. El que passa és que per circumstàncies, des de luego este any no la puc fer, però ja t'he dit, nosaltres n'hi ha un punt d'animació per allí, per el terme, n'hi ha gent que anima des de fa molts anys. Estan allí, se fan una torrà i aprofiten per animar els corredors. N'hi ha gent que porta el seu cotxe i fica música per quan passen els corredors. Vull dir que és una carrera molt, molt bonica. Molt bé, doncs la contarem quan es faci, des de Cibercat Televisió anirem a cobrir-la, la contarem. Eva, Vicent, moltes gràcies per estar avui amb nosaltres i compartir tota aquesta conversa que hem tingut. I recordar que el pròxim 19 de novembre se celebrarà la mitja marató Sant Marc del Gemesí. Moltes gràcies per estar així amb nosaltres. Gràcies. Moltes gràcies. I fins així, des de descompte, moltes gràcies per seguir la nostra programació i ens seguim veient en Berkat Televisió.